Hem rebut els bombers de València que van estar treballant activament en l'extinció dels dos grans incendis que ha viscut aquesta comunitat, el de la Vall d'Ebo i el de Begís, Toràs, etc. He volgut agrair-los personalment la seva tasca, perquè sabem que un gran incendi, a més de ser un perill per a les persones, per a ells, és un element que distorsiona moltíssim, que provoca uns efectes terribles, i el fet que ells estiguen treballant, pues, d'alguna manera ha ajudat a extingir-lo de la millor manera possible. Gràcies pel seu treball.